Hola de nou. En aquest programa ens hem proposat buscar les batalletes dels candidats a l'alcaldia a les eleccions municipals de Cardedeu. I hem trobat, per exemple, les imatges d'un jove, Enric Oliver, l'advocat i ara candidat d'Esquerra, que de jove ja deia que havia visitat el museu. Bona tarda. Vosaltres heu estat mai al museu de Cardedeu? Sí, he estat, sí, alguna vegada. Què és el que t'ha interessat més? No sé, ara no sé dir-t'ho. Molt bé, gràcies. I ara veurem la primera intervenció de Calamand de Vila a la tele. Va ser l'any 1994, ara fa 20 anys. Ens trobem amb l'Anna i la Calamanda, que ens parlaran una miqueta de la primera trobada d'associacions de pares i mares d'alumnes d'ensenyament obligatori del Vallès Oriental, que va tenir lloc el dissabte aquí a l'escola de Cardedeu del Dolors Graners. Hola, ens podries explicar una mica com ha sorgit aquesta idea de fer una trobada, qui us heu trobat, de què heu parlat? Bona tarda. Mira, això ha sorgit una mica a conseqüència de tots els problemes que fa temps que anem arrastrant les escoles d'aquí de Cardedeu i de la comarca. És una de les comarques que més està creixent de Catalunya i, en canvi, a nivell de places escolars no està creixent. Vam arribar a la conclusió que, ja que totes les escoles tenen aquest problema, calia que les associacions de pares ens unissin per, d'alguna manera, fer arribar ensenyament als nostres problemes, perquè és clar que els mestres sí que es preocupen, però els mestres són uns llogats de la casa, mentre que nosaltres, com a usuaris, tenim el dret i el deure de vetllar perquè es vagin cobrint totes les necessitats que van sortint. I quina idea de continuïtat teniu respecte a aquests? La idea és, a través de la FAPAC, fer arribar totes les conclusions al Departament d'Ensenyament i, abans de Setmana Santa, tornar-nos a trobar tots plegats perquè a la gent que va venir se li pugui dir: mireu, de tot això hem seguit aquestes gestions, hi ha aquestes perspectives, i una mica anar-ho vetllant. O sigui, que no sigui el bolet d'un dia, sinó que sigui un treball de continuïtat. I aquesta era la nostra perla que teníem guardada fins que el grup d'Entesa va decidir que no es presentava. De totes maneres, veurem l'encara regidor del PSC, Benjamí Tous, amb 16 anys, jugant a rol i participant al curtmetratge de Romeu i Julieta. I la primera informació és d'una informació molt enigmàtica. Bé, ja ho veureu, aquest és el reportatge d'un joc. Aquest noi controla la vida de molts éssers. Ell és qui decideix la vida o la mort de qualsevol persona. A les seves mans hi ha tots els moviments dels homes i dones del seu món. Aquests nois juguen a un joc de moda. El joc es diu Roll. Aquests dos nois que acabeu de veure arribar aquí als nostres estudis d'aquesta manera tan misteriosa no són pas dos supermans o dos super res. Simplement són dos nois, el Ben i el Dani, que es dediquen a jugar a un joc que està molt de moda, un joc que es diu el Roll. El Roll o el Rolls? Roll. Aquest joc es veu que és un joc que, segons el seu nom indica, es tracta de posar-se cada jugador dins el Roll, la personalitat d'un personatge misteriós, un personatge que viu en una època totalment desfasada o en un món molt llunyà, no? Expliqueu-me a veure com va sorgir el Roll, si sabeu alguna cosa de la seva història, o si més no, en què es basen les seves aventures, en quines obres o en quins mons misteriosos? Bueno, saber d'on surt em sembla que no ho sabem. O sigui, és... no sé, suposo que algú devia pensar a buscar un joc on poguessis fer el que et donés la gana i es van inventar aquest tipus de joc. Normalment les que estan traduïdes o les que tenen més èxit són les que estan basades en algun món fet per algun autor. Com per exemple aquest, no? Sí, aquest està basat en el Senyor dels Anillos del Tolkien. Després n'hi ha, no sé, algun que està basat en els mons de l'H.P. Lovecraft o algun llibre així. Quanta gent pot jugar al joc del rol? Molta gent, quantitat. No té un número... No té un número exacte. Definit. Sí. I a veure, jo vull que m'aclariu i que aclariu a tothom. Com et pots sentir veritablement identificat amb un personatge? Perquè sembla, doncs, les partides són molt reals i, doncs, si un personatge salta, doncs gairebé s'hi troba, no?, saltant. Home, perquè tu el teu personatge te l'estimes molt, no? I és un joc molt divertit. Llavors, clar, si et maten el personatge, perds tot el que havies guanyat. O sigui, poden ser objectes o totes les habilitats i, a part, no pots jugar. Llavors, clar, el protegeixes com si fossis tu mateix. Hòstia, tio, però no l'encenguis. Mira, tio, no m'agabés perquè pensa fer que em doni la gana. Mira, tio, estic fart que et matis d'aquesta manera, vale? Deixa'm!
Gerard, ¿pero qué coño le pasa? Yo qué sé, le he dicho que dejes los porros y se ha picado. Aquest tío es imbécil. Sí, no creo que duri gaire así. Espero que ho deixi abans. Anem? Anem. Yo te estimaba. Com que de la resta de candidats on hem trobat imatges, us deixem amb algunes de les perles d'altres polítics de Cardedeu. Per exemple, recordarem el dia en què Ramon Comas va voler dimitir d'alcalde en directe per Radio Televisió Cardedeu. Falten 5 minuts per les 10 i tenim en Ramon Comas, l'alcalde fins ara de Cardedeu, i la Cristina Viader. Segons l'estimació que hem fet nosaltres, Ramon Comas seguiria sent el partit més votat, però tot i així ens ha fet voler saber la seva voluntat de felicitar la Cristina Viader. Voldríem saber per què, senyor Comas. Primer de tot, el partit més votat, acabades les eleccions, serà el de Cristina Viader, indiscutiblement. De manera que jo em plau felicitar-la efusivament per la magnífica campanya i per la seva gran victòria. Crec que serà una victòria d'ella i del partit d'ella. Per tant, jo que tenia pensat de retirar-me dintre de 4 anys, en aquest moment em retiro ja. De manera que deixo el lloc... Deixo el lloc a la Cristina Viader, si ella el aconsegueix amb les votacions que hi van d'haver segurament a l'Ajuntament. I la felicito de tot cor i penso que podrà ser una gran alcaldessa per Cardedeu. I espero poder-hi col·laborar amb tot el que ella vulgui. De manera que, amics de Cardedeu, deixaré aquesta alcaldia a partir d'ara i molt content que sigui una ciutadana com la Cristina Viader la que ocupi aquest càrrec. De manera que ja ho sabeu. Cristina, felicitats. Cristina, què tens a dir sobre això? Bé, estic agraïda doncs, que el senyor Comas, en bones maneres, doncs, sàpiga agrair a la gent, perquè en definitiva és a la gent que mitjançant el seu vot ha decidit el que volia. Per tant, doncs, penso que el senyor Comas ha reconegut la voluntat del poble de Cardedeu respecte a quin era el seu pas per decidir quina era la força doncs, que havia de... mira, estic tan nerviosa. Tranquil·la. Doncs bé, això. Així doncs queden obertes les portes a la col·laboració entre tots dos. Per descomptat, que tot el que vulgui per la part nostra estarà sempre a la seva disposició, perquè nosaltres el que volem és l'interès de Cardedeu, i res més que això. I com que ella, la voluntat popular de Cardedeu, ha sigut donar-li la victòria amb ella, doncs ella és la que ha de decidir d'ara endavant. No, té tota la raó. Molt bé, doncs això és tot de moment des d'aquí, des de la terrassa de l'Ajuntament. I acabem amb un record del passat, un record al nostre apreciat Alfredo Prenyalosa, exregidor del PP a Cardedeu, a qui recordem cada dia. Doncs bé, del seu passat segurament recordareu que va ser preparador físic del pavelló d'esports. Sí, sí, us deixem amb una entrevista en què explicava la seva feina al patronat d'esports i amb l'anunci que el 1994 el Partit Popular es presentava per primera vegada a Cardedeu. Bon dia, ens podria dir el seu nom, sisplau? Alfredo Alfred Prenyalosa. I què s'encarrega vostè? Jo sóc l'educador físic de Cardedeu.
Cardedeu depèn de l'Ajuntament de Cardedeu. I què és ser l'educador físic de Cardedeu? Ser l'educador físic és que m'encarrego de la part de tota l'educació física de les tres escoles de Cardedeu, que són del Col·legi Mil·lenari, del Col·legi Dolors Graners i de l'Escola Corbella. Llavors, quin tipus de feina és la que desenvolupen els alumnes d'aquestes escoles? Normalment, el que engloba l'educació física de base, que és gimnàsia, xocs i activitats esportives, que poden desenvolupar tots els nanos amb horari lectiu. Em refereixo de 9 a 12 i de 3 a 5 de la tarda. El que hem vist aquí avui han sigut unes proves de cross. Estan dintre d'un programa d'activitat. Sí. Aquestes proves de cross estan dintre d'un programa extraescolar, amb horari no lectiu, que tots els nens que participen amb els jocs interiors, amb edats compreses normalment de 6 a 13 anys, que és des de primer de bàsica fins a 8è de bàsica, dintre la programació, el calendari que tenim fet, tots aquests nanos participen a les proves de cross. I avui hem corregut nanos des de 5 anys fins a 12, i hem vist concretament com escalfaven nens de 5 anys. Quin tipus de diferència hi ha entre un escalfament de nens de 5 anys amb nens una mica més grans ja? Sí, és segons les edats. Amb un nano, normalment, quan s'especialitza un nano és a partir dels 13 anys en una activitat esportiva. A partir d'una categoria infantil ja pots fer un escalfament amb un esquema definit perquè el nano ho comprengui. Però crec que amb edats, anem a dir, prebenjamins, benjamins i alevins, té que ser en base de xocs, perquè el nano s'hi troba més dintre del que és la feina. Cardedeuencs, sí. El que realment voleu solucions, voteu el FREM, voteu el Partit Popular. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Guanyarem! Guanyarem!